Hola, què tal? Benvinguts a una nova secció de Projectem TV. Jo soc l'Anna Traveria, periodista i addicta al mòbil, i aquí el que vinc a fer és explicar-vos noves aplicacions pels mòbils o eines en general de les xarxes socials per treure el màxim partit a totes aquestes noves tecnologies. I per començar aquesta secció, com que estem a principi d'any, ja us pregunto, quins són els propòsits que esteu complint, que us havíeu fet per aquest 2013? És més, us diria que alguns fins i tot ja els heu aplaçat pel 2014 perquè aquestes coses sempre són una miqueta difícils de complir. Doncs avui us portem dues aplicacions que us ajudaran a complir dos dels propòsits més típics per any nou. Per una banda, perdre pes i per l'altra, deixar de fumar. La primera és MyFitnessPal, és una aplicació que tracta de perdre pes d'una manera molt fàcil i que si sou constants és molt útil. Un cop t'has baixat l'aplicació has d'introduir el teu pes i el pes que vols aconseguir. A partir d'aquí ell et va fent un control i li has de dir quins aliments menges, amb l'avantatge a més que pots escanejar el codi de barres del producte des de la mateixa aplicació i directament l'identifica i et va sumant les calories que ingereixes. De la mateixa manera també has d'introduir l'activitat física diària perquè et resti les calories que ja has cremat i en tot moment pots veure com ho estàs fent el dia a dia i mirar les estadístiques de com evoluciones. I si a més creus que això et pot ajudar, també pots publicar la teva evolució al Facebook perquè els teus amics ho puguin veure o fins i tot fer un pla conjunt per perdre pes amb els teus amics de Facebook. I en segon lloc, com dèiem, una aplicació d'un altre dels propòsits més típics, que és deixar de fumar. Es diu Quit Now i com tot en aquesta vida hi hem de posar una miqueta de voluntat, però això també ens pot servir d'ajuda. Mireu el vídeo. És una aplicació molt simple on et pots gravar els missatges que t'animin a no fumar o, per exemple, gravar un missatge dels teus fills felicitant-te perquè has superat un dia més sense fer-ho. A més, també pots seguir com evoluciones, quants dies fa que no fumes i una cosa molt interessant, també et recorda quants diners t'estàs estalviant. No em direu que això no és fantàstic. Això sí, Quit Now està disponible de moment només per dispositius Apple. I el millor d'aquestes dues aplicacions que us hem presentat avui és que són gratuïtes, així que ja ho sabeu, si un dels vostres propòsits per aquest any eren o bé perdre pes o bé deixar de fumar, ja ho sabeu, les podeu utilitzar i si us ha agradat el vídeo o creieu que pot servir als vostres amics, podeu compartir-lo, fer-nos un like o ja ho sabeu, avisar als vostres amics que aquí a Projectem TV tenim un canal de YouTube amb aquest i molts més temes. Fins la propera!